Les activitats relacionades amb la batalla de Cardedeu d'ara fa 200 anys continuen. Xavier Hernández, el comissari de l'exposició del museu, va oferir divendres una conferència sobre la tecnologia militar a les guerres napoleòniques. L'objectiu de l'exposició era emmarcar tecnològicament les guerres napoleòniques, donar a conèixer algunes de les armes més utilitzades, la seva funció i també el seu funcionament. L'arcabús va ser una arma molt utilitzada durant el segle XVI i XVII, ja que podia matar el soldat amb més experiència i també el canés amb la millor armadura. Durant aquests segles, la companyia estava formada per arcabussers i piquers, que impedien que els cavalls avancessin. Aquests últims, però, van desaparèixer quan va sorgir la baioneta, el 1860. Catalunya va ser pionera i afeccionada a les armes. Pels catalans, tenir alguna arma era un dret i un deure per poder defensar la pàtria en cas de necessitat. Napoleó va demostrar ser un geni en política i també en organització dels seus soldats. També pot dir que va inventar les conserves dins d'ampolles de xampany. Xavier Hernández també va parlar de la indumentària de l'època. El soldat havia de dur una camisa de lli blanca, unes calces fins a sota els genolls, unes mitges de llana, uns botins, una jupa de llana i una casaca. Aquesta última era de gran servei pels soldats, ja que la llana rebutja l'aigua, no crema i és regulador tèrmic. Molts més detalls interessants van omplir la xerrada, que va ser escoltada per 25 persones.